Mentre sonaven les campanes que anunciaven les 12, diferents persones s'han acostat a l'Ajuntament per fer un minut de silenci per les víctimes del tràgic accident d'avió estavellat als Alps francesos. L'alcaldessa, alguns regidors, membres de l'oposició i altres cardedeuencs s'han aplegat sota el balcó de la Casa de la Vila esquivant la pluja que ha tenyit de gris al cel. També els alumnes de primer d'ESO de l'Institut Manel Raspall hi han fet acte de presència. Doncs estàvem fent el crèdit de síntesi, que és un treball, i ens hem enterat que aquí feien el minut de silenci per a l'avió que es va estrellar i hem decidit vindre aquí. Estàvem ahir en una excursió a Sant Celoni i o sigui, va ser brutal perquè tothom es va enterar. I no sé com, però molts amics em van començar a dir que hi havia gent morta. El consistori ha suspès l'acte de lliurament d'uns premis per a joves idees emprenedores en senyal de dol i farà més accions en aquesta línia, com donar el condol a les famílies dels nens alemanys que feien un intercanvi amb l'IES Giola de Llinars del Vallès i que anaven a l'avió. El ple de dijous manifestarem el condol públicament i enviarem el condol a les famílies de la població d'Alemanya. Una carta que va en català i en alemany, que la farem arribar a l'Institut Giola de Llinars del Vallès i aquest institut, juntament amb les fotos i amb tot el que recolliu, enviaran aquestes famílies alemanes. Justament, Calamanda Vila era directora de l'Institut de Llinars quan es va fer el primer intercanvi d'alumnes al 1993. La senyera de la plaça Sant Joan uneix a mig pal.